Des del 939, amb la consagració de la primera església, Santa Maria ha estat el cor espiritual i social del Moianès. El temple romànic inicial donà pas a la gran església barroca de 1673 a 1749, amb la seva façana salomònica i el campanar monumental, símbols visibles de fe i identitat. Al llarg dels segles, la parròquia ha resistit guerres i crisis, mantenint viva la devoció a la Mare de Déu de la Misericòrdia. Avui continua sent centre de vida litúrgica i comunitària.